amb qui parlarem, segur que molts el coneixeu, és un dels futbolistes catalans més internacionals, ha estat fins a 7 anys jugant a Anglaterra i per tant doncs, amb moltes ganes de saber com es troba ell, com ha portat el confinament per terres angleses i evidentment també com pot ser aquest retorn de la Premier League, un retorn del qual tothom està pendent, estem pendents de com pot tornar la Liga, de la Lliga francesa que ja no tornarà, de si tornarà el Calcio, la Bundesliga torna aquest proper cap de setmana, veurem què ens expliquen des d'Anglaterra el Bruno Saltor, un jugador que havia estat a l'Espanyol, al València, a l'Almeria, a diferents equips, i per tant doncs, tenim moltes ganes també de recuperar episodis del Connectar amb ell, amb el Bruno, a veure què s'explica des de Brighton. Què tal? Com estem? Bé, bona tarda. Bona tarda. Hosti, tu quina barba, eh? Uf, clar, el confinament és el que té, eh? Hosti, però això jo sí me la vull deixar, això són mesos de quan estem parlant. Paciència, paciència, molta paciència, molta paciència. Però jo, la veritat és que no vull tan llarg, però no he pogut sortir de casa perquè m'ho puguin retocar una miqueta i, per suposat, no deixo a ningú que no sigui un professional. Perquè, clar, això al final ho ha de tocar un professional. Tu a casa això no t'ho podries tocar, no? Bueno, una miqueta ho arreglo, però bueno, ho portem bé, ho portem bé. Bueno, escolta'm, com portem aquest confinament? Com esteu allà a Anglaterra? Perquè aquí hem estat tot el mes d'abril tancadíssims, ara comencem a sortir, ja podem fer alguna cosa d'esport. Com esteu allà a Brighton? Bueno, la veritat és que jo crec que Anglaterra ho ha lidiat una mica diferent, no tan radical com hem radicat a les nostres terres, a Catalunya o a Espanya. I està clar que potser la cultura anglosajona pues, té aquestes coses, no? Una mica de més amb les llibertats personals. El que passa que crec que tot això pues, està provocant, no?, la quantitat pues, bueno, de morts De que hem tingut contagis. de contagis i de morts que hem tingut aquí a Anglaterra. Sí que és veritat que la gent és conscient del perill i nosaltres com a futbolistes pues, o com a cos tècnic pues, intentem lidiar-ho de la millor manera possible. Nosaltres, per exemple, les dues últimes setmanes els jugadors han pogut anar a la ciutat esportiva de forma individual, amb uns horaris molt marcats, un jugador per camp, o sigui que, bueno, Perquè la veritat és que això és no ho una situació teníeu, complicada. això no ho teníeu prohibit, eh? En cap moment se us ha prohibit que els jugadors poguessin anar a entrenar de manera individual, respectant unes certes mesures, perquè aquí no es podia. A veure, aquí està clar que, per exemple, aquí a Anglaterra la gent podia sortir a fer esport una hora al dia. Llavors, al final arribes a la conclusió de que si els jugadors han de sortir per poder córrer, quin millor lloc que en una ciutat esportiva on no pot entrar ningú més, Correcte. on doncs, bueno, el nivell de contagi serà mínim, més que baixar a córrer, diguéssim, a la platja o a qualsevol parc on puguis ser contagiat molt més fàcilment. Aquí en alguns lives que hem anat fent de gent que viu aquí a Catalunya hem preguntat que com han portat el confinament estan tancats a casa, però clar, ja heu pogut sortir una miqueta, és a dir, ho heu pogut portar una miqueta millor o no? O realment has estat molt, molt tancat a casa, Bruno? Jo la veritat és que he estat molt tancat a casa. Jo diria que a les últimes 7 setmanes he sortit de casa 4 cops, 5 cops per anar a comprar. O sigui, al final anava a comprar amb la meva dona i ja està. O sigui, la veritat és que nosaltres també vam començar abans perquè al final teníem una miqueta, no?, l'empatia de que vosaltres havíeu començat i teníem la informació que ens arribava de Catalunya, no? I la veritat és que ho hem seguit bastant a rajatabla, no? Quan ho vam començar, molts dels nostres amics anglesos ens deien, escolta'm, però que no n'hi ha per tant, no? I a les dues setmanes tot va canviar i per suposat que Anglaterra anava 2 setmanes per darrere del cicle. Ara fa 4 dies que aquí han començat a entrenar els equips de primera divisió. De fet, el Madrid, per exemple, que és un equip de primeríssim nivell, va començar aquest dilluns a entrenar-se, així han començat ara. La Liga diu que començarà possiblement, no sé, el 12 de juny, està dient Tebas, tot i que els jugadors apreten perquè sigui una miqueta més tard, els preparadors físics també volen més temps de marge. La Premier quan tornarà? La Premier, jo crec que la idea més o menys és aquesta també, començar sobre aquestes dates que estàs parlant del 12 de juny. El que passa que jo crec que ara mateix parlar de dates
per suposar, com deia Tebas, que és el que ell vol, és una cosa, i l'altra cosa és que la realitat ens pugui permetre poder arribar-hi, no? Pensa que el jugador es porta més o menys 7 setmanes de parón, sí. I normalment a l'estiu, aquí a Anglaterra, per exemple, normalment els jugadors en tenim 6. Llavors, han tingut més setmanes de descans i els estem demanant que tornin a competir en menys temps que una pretemporada normal i corrent. I sense fer partits, una pretemporada totalment diferent, no? Individualitzada. Nosaltres, per exemple, aquí el protocol que s'està parlant és de començar amb grups petits de 4 jugadors i a partir d'aquí pues, veure com evoluciona i com els contagis poden evolucionar, no? Llavors, ens haurem d'anar adaptant a les circumstàncies tal com vinguin. Has parlat ara d'un dels actors principals, els jugadors. Tu ara ja no ets jugador, però entens que els jugadors tinguin aquest respecte, que tinguin aquesta por a tornar, Bruno? Per suposat, ho respecto i ho entenc perfectament. I jo crec que molts jugadors ja no és que pateixin per ells mateixos, sinó per la família que viuen amb ells. No? Tu imagina't que puguis estar amb familiars a casa que són del risc, amb persones que estiguin enmig d'un tractament, amb persones que tinguin asma, amb persones grans. Llavors s'ha d'entendre perfectament aquestes circumstàncies, no? Jo perfectament ho entenc, o sigui, i és comprensible. I després hi ha un altre factor que també està sortint, i suposo que, sobretot als Estats Units, s'ha vist moltíssim, és que el percentatge de morts de gent de color és molt més alta que un altre percentatge. Llavors, els jugadors de color, per suposat, correrien més risc que altres jugadors, que els jugadors de pell blanca, no? T'arriben comentaris a nivell intern d'aquesta por, d'aquest respecte? O sigui, realment hi ha comentaris a nivell intern d'aquest respecte que tenen els jugadors? O és més un tema vist des de fora, que tothom creu que els jugadors doncs, hi tenen aquest respecte al retorn? No, els jugadors tenen respecte i els jugadors jo crec que han de ser lliures d'expressar el que sentin, no? Està clar que després aquí hi ha moltíssims interessos i es prendrà una decisió conjunta com sempre s'ha fet. Llavors, per això, els jugadors tenen el seu sindicat i haurien de parlar a través del sindicat i fer-se fort amb el que ells creguin. Aquí el que, bueno, he llegit opinions, articles en què es deia, hosti, però els jugadors, per exemple, que van amb la selecció en Eurocopa, s'estan un mes aïllats, entre cometes, sí, no? De la família, perquè habitualment doncs, potser si la família va veure algun partit i els veuen, però seria una cosa similar. Tu series partidari d'aquestes concentracions, tenint en compte que, per exemple, a la Premier només queden 9 jornades, Bruno? Jo soc partidari de fer el que sigui més segur per tothom que estigui involucrat en els partits. O sigui, al final, què és el que volem? Que juguin els partits dins d'un marc que sigui que tothom estigui segur. Llavors, si el segur és que els jugadors han d'estar concentrats i jugadors, m'hi fico jo perquè seria el cos tècnic. Perquè al final és una empresa privada i al final es poden decidir es poden prendre aquest tipus de decisions, no? Però està clar que no és l'ideal. I després, està clar que aquí a Anglaterra un dels principals problemes és que s'està parlant de jugar en camps neutrals. Llavors, això seria un problema, perquè, clar, els equips, per exemple, com nosaltres, que hem de jugar contra equips grans, preferim jugar a casa perquè és el camp que coneixem. Clar, però clar, un dels grans canvis que hi haurà és que serà porta tancada. Realment notaríeu jugar a casa encara que no hi hagi públic? És a dir, un equip ho nota que està jugant a casa, Bruno, sense públic? Per suposat, o sigui... Per les mides? Per les mides. Jo, per exemple, una de les rutines que tenia sempre abans de començar un partit, quan jugava fora i a casa, però especialment quan jugava fora, era entrar al camp i passar-me 5 minuts, no medint-lo, però fer-me amb les distàncies, no? Perquè no és el mateix centrar al Camp Nou que centrar a Vallecas. Si fiques la mateixa força, possiblement a Vallecas l'envies a l'altra punta del camp. Llavors, està clar que jugant a casa tu tens les medides, estàs familiaritzat amb els espais, on vols... El teu vestidor, no? El teu túnel de vestidors. El teu vestidor, correcte. Jo crec que és important, no?
I l'altre aspecte en aquest sentit és que no hi haurà afició. Això també li fa mal a un jugador o a un entrenador saber que tot tornarà, però que tornarà sense ells, que són peça imprescindible, en aquest cas sobretot a la Premier, perquè es parla molt de les aficions. Sí, no, està clar, no? És un punt, i especialment, com et deia abans, no? Que nosaltres tenim partits a casa contra el City, Liverpool, Arsenal, United... Sí. Em sembla que són aquests quatre. Llavors, que són partits normalment on hi ha un ambient molt, molt, molt bo i on, per suposat, es trobarà a faltar, no? Però ara mateix estem molt centrats en altres coses, no? Que és estar preparat per poder afrontar aquests partits, que els jugadors estiguin en les millors condicions i que nosaltres, com a entrenadors, els puguem donar el màxim de solucions. Veig que es va aturar la Lliga estant vosaltres fora del descens, 2 punts per sobre del descens. En quin moment estava el Brighton? Perquè he vist també resultats i feia bastant que no guanyàveu. Sí, la veritat és que portàvem temps sense guanyar i el que passa que la dinàmica de joc és bona i nosaltres al final intentes analitzar tot de la forma més objectiva possible i està clar que els resultats són importants perquè al final és el que dictamina que et quedis de la primera o no. Però està clar que quan millor juguis, quantes més ocasions tinguis, quantes menys ocasions concedeixis, tot en general, la possessió, tot això diu que estem en un bon moment, que estem en una bona línia i que els resultats arribaran. Anem saludant a tothom que es va unint. Veig molta gent d'allà, de Brighton, que sí. Deuen estar... Hòstia, a veure, el català encara no el dominem, no ens l'ha ensenyat el Bruno. No, però... No, què els hi dius a tots aquests que es connecten ara i que són d'allà de Brighton, que t'estan veient? No sé si acostumes a fer molts lives, si hi ha contacte amb els canals de comunicació del club, si saben de tu, dels jugadors... Sí, no, per suposat, aquí intentem... Hi ha una molt bona comunitat amb els fans, el club... Jo crec que és una de les diferències que crec que hi ha entre la Lliga Espanyola o qualsevol lliga, la Lliga Anglesa. Aquí la Lliga Anglesa cuida els clubs, cuida moltíssim els seus fans. I per això hi ha aquest vincle tan fort entre fans i club. Ara et preguntaré llavors... per aquest vincle, perquè sí. Hi ha imatges brutals, teves? Sí, no, la veritat és que sí, ja et dic, és increïble, no? I els fans aquí amb mi, la veritat és que s'han portat des del primer dia molt bé, hi ha hagut molt bona connexió i la veritat és que és la veritat que molt d'agrair. Des de Flix també et saluden, no s'oblida de tu aquí. El meu germà, és el meu germà. Sí? Sí, des de Flix, sí. Bueno, doncs aquí també tenen molt bon record, a part del teu germà segur que et recorda molta gent, del Nàstic, del Lleida, de l'Espanyol. Et volia fer una pregunta a trampa. Perquè també s'ha parlat molt, i tenim una pedrada al que t'hi jugues, aquí sobretot amb el Barça, que és un dels equips sí, que més parlem, de que si s'aturés la Lliga, si ja no es pogués jugar per motius sobretot de sanitat, de seguretat, hauria de ser campió el Barça, en aquest cas Espanya, el Liverpool, en el cas de la Premier, haurien de ser els equips campions? La veritat és que clar, és una decisió molt complicada, i el que no entenc, és, i això ho fico sobre la taula, com pot ser que no hi hagi res escrit que per si passés alguna cosa d'aquestes, per si la Lliga s'hagués de suspendre per qualsevol cosa, fins a quin punt de Lliga s'hauria d'haver jugat per poder proclamar campió un equip, no? 3/4 de la Lliga, llavors mereix aquell equip ser campió? Doncs possiblement sí, o possiblement no. El que està clar, que jo sigui l'únic que diria, és que si es fa campió un equip, això vol dir que ha d'haver descensos i ha d'haver posicions europees. O sigui, la classificació ha de quedar tal com està tot. El que no es pot fer és campió un equip i després que no hi hagi descensos. La classificació ha d'afectar de totes si es decideix així. Entenc que a vosaltres no us afectaria perquè el vostre objectiu és la permanència, no, Bruno? Sí, per suposat, no? Està clar que aquest any, per exemple, nosaltres tenim un nou entrenador. Potter, vaig llegir algun titular que li deien que fitxen a Harry Potter al Brighton. Sí, no, molt bo, és un molt bon entrenador, la veritat és que és un entrenador molt, molt top, i la veritat és que clar, nosaltres el nostre objectiu és quedar-nos a la Premier League, mantindre'ns, i està clar que ara mateix a nosaltres la decisió de que s'acabés la Lliga així ens favoreixia, perquè al final és el nostre objectiu, i podríem continuar creixent en aquest projecte que hem començat aquest any. De cara a aquest retorn, que possiblement sigui aquests inicis de juny, meitat de juny, també deies a la Premier, què és el que més respecte
et fa el fet de tornar a la competició, les possibles lesions que hi hagin, que no us hagueu pogut preparar bé físicament, les distàncies que els jugadors també voldran tenir entre ells, no sé si hi haurà algun canvi de normes, què preocupa? No, la veritat és que a mi particularment em preocupa per suposar la salut dels jugadors, la salut de l'staff i després a nivell de lesions, per suposat. Em va semblar llegir alguna cosa que els preparadors físics del Barça havien previst ja el número de lesions que podrien tenir, no? Però està clar que és el que parlàvem abans, no? Li demanem a uns jugadors que porten 7 setmanes parats que tornin a entrenar i que en un període de 4 setmanes es preparin per començar una lliga. Sí, ja una no lliga decisiva, això. Decisiva, a més a més. Amb clar, una lliga que ja... Correcte, són finals, cada partit són finals. Sí, sí. L'altre és que s'ha de plantejar, i això segur que es decidirà abans que comenci, si es comença la lliga i per lo que sigui s'acaba, perquè s'ha d'acabar per infectats... En casos de positius... S'acaba tal qual com està, llavors cada partit comptarà com una final, perquè si sí, tu sí, has d'intentar cada a la següent partit. Jornada... Correcte. Has d'intentar seguir primer, seguir segon, seguir tercer, o sigui, el teu objectiu, no? Llavors, ja no és només l'estrès físic que ficarem als jugadors, és l'estrès mental, també. He llegit, és possible, no sé, a veure què dius tu des d'allà, que es prohibirà el tackle? No, o és un bulo, és impossible. Això és un bulo, això és impossible, impossible. És com dir que es prohibirà... Anglaterra, no? Anglaterra es prohibirà el tackle. Amb el tackle. Impossible. Impossible, no, què va, què va. A sobre, em sembla que hi ha un estudi que diu que durant un partit de futbol, diguéssim, al voltant teu, de 2 metres, sí. No passes més de 15 minuts. O sigui, no tens jugadors al voltant teu durant més de 15 minuts. Llavors, per això diuen... Que deixen els corners, no? Corners, barreres, correcte. És en els moments en què... Correcte, llavors, per això diuen que el nivell d'infecció, o sigui, el risc d'infecció és molt més baix. En què creus que afectarà més perquè ara deies em sorprèn molt que el futbol no hagi estat preparat per tenir, per exemple, una llei, una normativa per estar preparats i que s'aturi i es decideixin coses a nivell de campions, de classificació. Creus que hi haurà un abans i un després en el futbol, Bruno, després de tot això que ha passat? Això espero, no? Dins del futbol i dins de la societat espero que aprenem del que ens ha passat i sobretot perquè hem tingut temps per pensar, eh? Hem estat aquí tancats a casa i hem tingut temps per pensar-hi i per millorar, no? Perquè al final aquestes situacions que vivim han de ser moments de pensar a tu mateix i de reflexionar i d'intentar millorar el màxim possible. I les lligues s'hauran de replantejar això, els equips s'hauran de replantejar això, els jugadors ens hauran de replantejar moltes coses, els cos tècnic el mateix. I nosaltres, per exemple, jo ara mateix no hem parat de treballar ni un dia. O sigui, nosaltres com a cos tècnic hem tingut videoconferències 3-4 cops a la setmana i estem analitzant com hem jugat, contra quins equips jugarem i llavors et dona peu a poder analitzar molt més profund. Però escolta'm, sobretot les afectacions econòmiques, perquè que la cauen els patrocinis. Segurament les televisions potser pagaran menys de cara a un futur. Els salaris, aquí es parlava, entre la notícia el que t'hi jugues, el company Jordi Martí parlava d'una reducció de fins a un 25% de mitja dels salaris. Això també us fa respecte? O realment hi havia una bombolla i hem de ser realistes i el futbol ha de baixar un altre esglaó? El que hem de ser conscients és que en situacions així tothom perdrà. I hem de ser conscients de que algú haurem de sacrificar. I possiblement el futbol, els salaris potser hauran de baixar per després tornar a pujar. O ens haurem de tornar a reinventar el futbol. No sé, estic pensant, per recuperar diners, poden fer un All-Star, com fan a la MLS. Poden fer... No sé. O sigui, al final t'has de reinventar i ara mateix estem en aquest moment, no? Com molts negocis s'han de reinventar, com molta gent s'han de reinventar, com vosaltres dins dels mitjans de comunicació us heu de reinventar i dins del futbol haurem de fer el mateix. Per tant, és una oportunitat també, s'ha de veure com una oportunitat i a més, per exemple, és una oportunitat pels jugadors de la base. Aquí també estem parlant molt de que hi ha grans salaris, grans fitxatges, ara es parla de que no hi haurà tants fitxatges, de que els salaris hauran de ser més baixos, doncs jugadors de casa, no? Allà com ho teniu al Brighton? No, sempre ha sigut així, no? Els clubs han triat de cantera quan ho han necessitat.
I és una llàstima. És una llàstima. I fins que no pots mirar fora, quan ja no pots mirar fora, mires endins. Llavors, doncs, bueno, és una llàstima que hagi de ser així. Però espero que això sigui una oportunitat perquè els entrenadors siguin valents i donin oportunitat als jugadors de casa. Teniu present que no hi haurà fitxatges i que és cert aquesta teoria de que hi haurà més intercanvis? Això ho teniu present a dins del cos tècnic del Brighton? Sí, per suposat, no? Al final, tu el que fas és analitzar el que tens i intentes treure el màxim de profit de l'equip que tens i dels jugadors que tens, eh? I per suposat et planteges sempre, jo crec que com a entrenador, suposo que jo, a veure, porto 10 mesos dins d'un cos tècnic, però suposo que sempre t'has de ficar en el pitjor dels casos, no? Intentar readaptar-te i millorar els jugadors que tens. Anem encetant el tram final, que tampoc et vull molestar gaire, Bruno. No, tranquil. Però sobretot et volia preguntar, ara parlaves que portes només 10 mesos, no?, d'entrenador al cos tècnic. Què estàs fent exactament ara mateix al costat de Potter i la resta del cos tècnic? Bueno, la veritat és que ha sigut una experiència boníssima, no? El retirar-me i immediatament començar en un cos tècnic, sobretot al nivell en el que estic ara mateix, no? Des de la Premier League, doncs, bueno, la veritat és que la meva feina és com la d'un ajudant d'entrenador més, portar sessions, preparar entrenos, viatjar, analitzar... La veritat és que és molt... La veritat és que m'ho estic passant molt bé, estic disfrutant moltíssim i estic aprenent moltíssim ara mateix. M'escoltes? Ara, que s'havia parat un moment. Perdona, sí, perfectament, perdona. Vale, no, que jo a vegades tinc problemes de connexió aquí a casa. Si es parés, tornem a iniciar per almenys dir-te adéu, vale? Tornaríem a entendre els oients. No pateixis, no pateixis. Escolta'm, també un dels teus papers, entenc que després de 7 anys al Brighton, de ser capità, és aquest nexe entre el cos tècnic i els jugadors, no? És importantíssim, això. Per suposat, no? I al principi era un dels meus rols, i continua sent, era aquest, no? O sigui, haver un entrenador nou, amb una forma de pensar diferent, i en una plantilla que jo coneixia perfectament, perquè molts dels jugadors, algun dels jugadors, porto molts anys. Llavors, sempre la meva funció ha estat també, doncs, bueno, fer entendre el que... com els jugadors pensen, perquè, bueno, tinc molt bona relació amb ells, i com l'entrenador pensa, perquè a vegades, doncs, bueno, quan comences un projecte nou, amb un llenguatge nou, pots tardar una miqueta perquè tothom ho entengui. Llavors, doncs, bueno, he intentat ajudar i apropar els dos diferents blocs. Escolta, em trobes a faltar això de ser jugador? Perquè fa un any, justament, clavat, que t'estaves acomiadant de l'afició. La veritat és que no. La veritat és que no ho trobo. No ho trobo a faltar. Pensa que em vaig retirar amb quasi 39 anys. Jo crec que ja ho havia donat tot. Jo vaig sentir que era el moment adequat, físicament, mentalment. Vaig sentir-ho així i la veritat és que estic molt content de prendre aquesta decisió. Imagina't ara mateix estar aquí pensant si estic retirat o no estic retirat o com ho faig, no? I seria un moment, la veritat és que increïble. I haver tingut la retirada que vaig tenir, doncs, bueno, la veritat és que allò és impagable. És que està passant això amb jugadors, eh? Ara penses, per exemple, al Barça d'handbol, a Víctor Tomàs, que és una llegenda, no? No es podrà acomiadar del Palau, segurament, a l'Atleti de Bilbao, a Aritz Aduriz, per exemple, doncs veurem com acaba. Què recordes d'aquell dia, d'aquell comiat? Crec que va ser contra el City, no? Contra el City, correcte, el dia que guanyaven la Lliga ells, la veritat és que és un dels millors dies que he tingut a la meva vida, la veritat, va ser increïble, o sigui, a nivell d'emocions... va ser espectacular i la veritat és que ho vaig disfrutar moltíssim des del minut 1 fins al final i la veritat és que molt agraït, no? Molt agraït a tothom, per suposat. Bueno, com per oblidar Brighton, perquè hi ha murals teus a la ciutat, però com ho vius això? Quan veus per primer cop aquell mural, què penses? Uau. Primer vaig pensar que era una broma, saps? Que era un muntatge o alguna cosa. Sí, van començar a enviar missatges a través d'Instagram. I jo pensava, bueno, ja han fet alguna broma i tal, però no, la veritat és que sí, que havíem pensat un mural després de l'ascens i, bueno, la veritat és que, doncs, flipant, no? Que al mig de la ciutat, a un dels carrers més cèntrics, fiquessin un mural teu. Capitan, posa. Capitan, sí, capitan. I la veritat és que molt agraït. La veritat és que hem tingut molt bona connexió amb la ciutat, tant la meva família com jo, des del primer dia.
ens hem adaptat molt bé i bueno, la veritat és que molt content i molt orgullós. Si algú et pregunta pels The Seagulls, que són les gaviotes, les gaviotes. Què els hi diries? Què els hi dius d'aquest indret, d'aquesta afició, d'aquest lloc on pràcticament jo crec que ja et sents part d'ells, ja, o sigui, que gairebé és més d'allà que d'aquí. Sí, no, la veritat és que em sento molt d'ells, no? Perquè hem viscut 7 anys com a jugador, que han sigut increïbles. És una ciutat que és una passada. Jo crec que és una ciutat bastant coneguda a Catalunya i a Espanya, perquè molts estudiants venen aquí a aprendre anglès. És una ciutat costera, a prop de Londres. Per mi és una petita Barcelona, la gent és molt cosmopolita, hi ha gent de tot arreu. I l'afició és molt... Pensa que nosaltres a la segona divisió ficàvem una mitja de 27.000 persones a l'estadi. O sigui, una passada, no? I ho he disfrutat moltíssim. Des del primer dia vaig disfrutar el futbol anglès, de la seva intensitat, dels fans, dels camps, de la lliga, moltíssim. I bueno, com dius tu, no? Aquesta connexió sempre ha existit. Per cert, encara tens vincles amb l'Espanyol? O què? Sí, perquè home, vas estar... Sí, jo vaig estar molt de temps i bueno, tinc molts amics, no? Molts amics pericos. I la veritat és que bueno, doncs va ser una molt bona època. I què els hi pots dir en aquests pericos si algú ens està veient? Perquè igual que vosaltres us jugareu en aquests 9 partits la permanència, ells sí que cada partit és 3 punts, 3 punts i 3 punts. No, no hi ha un altre, correcte. L'Espanyol. Està clar, però bueno, res que no, que els pericos no estiguin acostumats, eh? La veritat és que ha sigut així durant molt de temps i és a lo que s'està acostumat. Està clar que ara mateix veurem si aquest parón ha sigut bo o dolent, però està clar que hi havia amb Abelardo, no?, i amb els jugadors que havien arribat nous, semblava que hi havia una reacció i que, bueno, pues que, per suposar que hi ha esperança. I tant com una pregunta, perquè tenim molts oients que són del Barça, també tenim molts sí, del Madrid. Barça o Madrid, la Lliga, el que resta de jornades a la Lliga? Està clar que ara mateix és complicat contestar aquesta pregunta perquè no saps com tornarà. La distància és mínima, eh? O sigui, de fet, el Barça és líder per l'última jornada. Correcte, la distància és mínima, però ara mateix és molt complicat contestar aquesta pregunta perquè fins i tot no sabem. S'està parlant de lo dels 5 canvis, no?, per exemple. Sí, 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 clar, sí. I 23 convocats. Sí, sí. Bueno, clar, això canvia el panorama totalment, perquè el Barça, per exemple, anava molt curt de jugadors. Llavors, que juguis contra un altre equip que de cop pot fer 5 canvis, pot canviar totalment el panorama. Però està clar que jo crec que el Barça estava en una millor posició i a sobre si ara recuperarà els jugadors que estaven lesionats, doncs encara millor, no? Està clar que enmig d'una temporada on s'ha fet fora un entrenador no és ideal, però bueno, jo crec que la personalitat i la qualitat dels jugadors poden sobrepujar això. Mulla't, Bruno, diuen aquí el Xavi Madé, que és un dels habituals. Ja, home, ja sabeu esperem que sigui el Barça, no? Esperem que sigui el Barça, home, per suposat. Un equip català, eh? Tot i que no ha estat el Barça, ha estat l'Espanyol, el Nàstic. De fet, el Ramonet Font, que és un aficionat de... Bueno, és un seguidor aferrin del que t'hi jugues, ens deia que recordava, perquè ell és de Tarragona, recordava un partit del Nàstic a segona divisió que vas fer un partidàs al Calderón. Tu te'n recordes d'aquell partit a segona divisió? Bueno, me'n recordo perquè aquell partit, l'Atleti de Madrid, si ens guanyava, sí, pujaven a primera. I el vam empatar el partit i no els van pujar. I me'n recordo del mític Jesús Gil, que al vestidor se'ns deia que li havien fotut la festa en l'aire, saps? Emprenyat, no? Normal. Emprenyat, mig. Ho deia, bueno, és que molt bé. Hòstia, déu-n'hi-do, Jesús Gil. Bueno, escolta, sí, sí. Bruno, moltíssimes gràcies. Esperem que hagi estat a gust amb nosaltres, parlant una estoneta. La veritat, vale, ha sigut un plaer i sempre està bé parlar una miqueta de català i practicar-ho, eh? I tant que sí, perquè ja parles més anglès, entenc, clar, amb la família, no només català i... Sí, correcte, però encara que, bueno, la petita em parla més anglès que català, saps? O sigui, se'm complica. I amb Martín Montoya, en què parles? No, parlem en català i en castellà, amb els dos, sí, en català i castellà. Sí, sí, la veritat és que és bon tio, molt bon tio. Bueno, com fa per estar cada dia més guapo, diuen per aquí, eh? A l'Andrea Orlandi, el mític Andrea Orlandi. Bueno, va ser company teu, no? Sí, va ser company meu al Brighton i molt bon amic. L'Spanish Brighton, L'Spanish Brighton, eh? Sí, en aquella època era l'Spanish Brighton. Érem quasi, bueno, 6 o 7 érem.
Sí, sí, Vicente sí. també estava. Vicente sí. també estava, sí, sí. sí, sí. Vicente, bons records. Bons records. Doncs escolta, Bruno, una abraçada ben forta. Igualment. Aprofitem per donar les gràcies a tots els que s'han passat per aquí i han anat saludant, tant gent d'allà de Brighton com d'aquí de Catalunya. Per suposat, per suposat. Cuida't molt i molta sort pel tram final de temporada. Igualment, una abraçada. Adéu, adéu, Bruno. Adéu.